Soc a Londres i m'han assignat la feina de senyor de la compra. Es podria dir perquè precisament me'n vaig a fer la compra. El peu és a 2 minuts d'aquí, tancant els 8. Exactament tindríem 1 hora i 12 minuts. Val més que marxem. Certament aquesta és preciosa perquè ens queda molt a prop de Big Lane. Això vol dir que la Victòria es torna boja perquè hi ha moltes botigues vintage. Es podria dir que estic a la mateixa situació de fer la compra a la que vam estar quan vam escriure l'àlbum. És un supermercat asiàtic. Espera, sí. No estava especificat aquí, però està bé, podem entrar igualment. Anem, sincerament estic una mica espantat. De Londres a Japó en un instant. Anem bé. I ara t'ensenyaré la llista de la compra perquè puguis veure exactament en quina situació ens trobem. Xampú, paper higiènic, estovalles, això moltíssim, amanida, moltíssimes coses. Coses senzilles, però aquí no veig res. Així que val més que marxem. En aquest punt hem de buscar un supermercat autèntic. Amb la llengua anglesa, ara mateix estic anant a classes. Estem tots aquí millorant i aprenent de mica en mica. Espera, que em sembla que ens hem equivocat de camí. És molt difícil, això. Anem per veure una cosa, gira el telèfon, hi ha una punta a la fletxa, d'aquesta manera. Apunta cap allà, és la direcció correcta. Per ser la Victòria ha demanat una mà de tonteries impressionant. Ha demanat un munt de pernil i galetes de xocolata. I no sé pas què deu voler fer amb totes aquestes coses juntes. No en tinc ni idea. Què més volien? Amanida de pastanaga. Per fer una cosa saludable. Per fi podrem posar l'últim tic verd i ja ho haurem fet. Molt bé. Per desgràcia em toca a mi pagar. Molt bé, hem fet la compra. Hem comprat molt menjar. Això ens ha de durar almenys 2 mesos, però està bé, està bé. Està bé. A casa cuina el Damiano, però he d'admetre que moltes vegades l'ajudo jo. A vegades, per exemple, faig la pasta, que és una cosa que puc fer jo molt fàcilment, així també li dono un cop de mà. Realment això és més bon exercici que anar al gimnàs. Hola, Toma! Va, ajuda'm a fer la compra.